Hola, soc la Judit, tinc 45 anys. Vaig néixer a la planta 13 del Vall d'Hebron, a Barcelona. Soc més índia de Barcelona que les d'Arizona, com diu la cançó del Manu Chao. Ja fa 5 anys que soc profe de màster de màrqueting digital a l'escola CIPSA, aquí al centre de Barcelona. També faig classes de business intelligent, intel·ligència artificial i noves tecnologies. Al cor de la Barcelona, sí, just entre les obres del carrer Urgell i el carrer Consell de Cent, que fa 10 anys que estan en obres. Vaig començar a aprendre intel·ligència artificial per mi mateixa, a través de les notícies que sortien a blogs, Twitter, xarxes socials, i vaig començar a practicar amb totes les apps, no?, que van anar sorgint. Vaig fer una mica de sèrie de vídeos a YouTube amb l'escola CIPSA explicant totes les novetats que estaven a punt d'arribar fa ara 2 anys. De vegades la IA és una mica difícil d'explicar, sobretot a gent que no coneix res de programació, les dades científiques, o com cal barrejar dades, analitzar. Sí, que és alguna cosa molt abstracta, llunyana, no? I en realitat són coses que tenim al dia a dia, ja fa molt de temps, no? I intento fer una explicació més fàcil, accessible, i bueno, en aquests moments és quan me'n recordo del meu ídol, de nena, que era el gran Eugeni, l'humorista, i dic, busquem la manera d'explicar les coses de forma fàcil, amb un toc absurd, si volem, amb humor, com diuen, no? Això de que quan més fàcil i divertit sigui, doncs la lliçó millor entra, no? Com deien. Jo, en realitat, penso que totes aquestes coses que ens van presentant a bocins, en aplicacions i tal, d'intel·ligència artificial, ja les tenen totes controlades de fa molts anys i ens ho fan així a poc perquè no ens espantem i bueno, anem una mica entenent com funciona i no ens trobem com un enemic, no? Com la pel·lícula 2001, Odissea a l'espai del genial Kubrick, el meu ídol també del cinema, on el protagonista parla amb la màquina, igual que ara mateix nosaltres parlem amb l'Alexa, no? De fet, moltes vegades tenim uns moments de discussions en els quals no ens entenem amb l'Alexa, no? O amb la que tinguem. I li diem, per exemple, abre la luz de la cocina, perquè encara no entenc el català, i obre la llum de la plaça Cerdà. La IA encara té moltes errades i col·lapses, sobretot si preguntes coses culturals d'Espanya profunda, com ¿quién es el rey del pollo frito? I et contesta el Burger King. La intel·ligència artificial serveix i m'ha servit per ensenyar-li a la gent a trobar feina, a buscar accionistes a les empreses on volen anar a treballar o volen invertir, perquè conèixer una mica els fundadors que no siguin nazis, no? Com algunes editorials actuals que van fet d'editorials de nazisme en el seu moment, i ser una mica conscients on treballem, no? I això és l'eina fundamental de la intel·ligència artificial, conèixer dades i estar a l'abast i tenir tota la informació al mateix temps que qualsevol. Llavors, amb l'humor i anècdotes així del dia a dia, doncs m'ha servit la IA també per ajudar la gent, per exemple, perquè ensenyi funcionalitats que li poden servir en el dia a dia, com ara, per exemple, trobar parella, no? Jo mateixa vaig trobar la meva parella utilitzant la IA i forçant els algoritmes de les xarxes socials a que mostressin persones que siguin dins dels meus gustos. Per què? Perquè sabia que els vídeos fets amb iPhone, per exemple, entren abans a la base de dades per ser processats com virals, no? Llavors, si feies més vídeos, més quantitat de vídeos i curts en aquell moment de TikTok o Reels d'Instagram, fa 2 o 3 anys, doncs entraves abans a les bases de dades i entraves abans a la gent que sigui del mateix gust que tu, no? Que tingui els mateixos interessos. Total, que jo a la gent que podia coincidir, que podíem tenir les mateixes relacions, interessos de coses, doncs entrava abans que altra gent. Llavors tenia més opcions de lligar amb aquestes persones o començar una relació virtual, no? I així va succeir i vaig conèixer la meva actual parella, que ja portem 3 anys. També em va servir les coses del dia a dia per fer entendre a les meves alumnes de Business Intelligent, per exemple, com funcionen els magatzems automatitzats, no? Com els que va servir Amazon, no? Per exemple, jo vaig demanar un matalàs al mig de l'estepa soriana, al
poble de la meva mare quan estava de vacances, un 12 d'agost. Llavors volia que arribés a una hora concreta perquè havíem reservat cita per veure un torreón que hi ha allà de medieval, no? Que diuen que són dels àrabs. I llavors el que vaig fer jo és demanar a la mateixa comanda dues coses més, no? Llavors, sabent que les prioritzacions d'organització dels magatzems automatitzats són per quantitat i qualitat de preu, llavors vaig forçar a que la primera entrega fos la meva i saber que vindrien a l'última hora del migdia. I així vaig poder anar a la visita concertada i rebre el paquet. Tot el que jo estava a la torre i des d'allà podia veure com venia la furgoneta d'Amazon a portar-me el paquet a mi. I vaig poder arribar a temps i el noi de repartiment també supercontent. No? De fet, la intel·ligència artificial també s'aplicava en aquell moment, no? Perquè fer torres de vigilància, que eren polvorins, que també eren torres de seguretat per si hi havia guerres, escampades des de Jaén fins a Girona, passant per tota la meseta ibèrica i en punts concrets estratègics feia que la comunicació fos més fàcil. Llavors, si hi havia un atac a Jaén, davant que hi havia aquesta petita guerra a Girona en mitja hora, gairebé, o sigui, agilitzaven les comunicacions, no? I també feien com funciona el blockchain, no? Que hi ha cada membre d'aquesta organització, de forma horitzontal i democràtica, té el mateix pes i la mateixa importància, no? Això va fer que vam poder guanyar tots els reis gots medievals que estaven escampats a diferents pobles de la regió ibèrica, no? Així que també està des de llavors, fa 2000 anys gairebé, que tenim intel·ligència artificial aplicada a la comunicació i a les guerres. També, no? Amb una mica d'humor també vaig aconseguir fer entendre un concepte superdifícil que eren els indicadors, no? A les meves alumnes de Business Intelligence. Gràcies a Piqué i a Shakira, que van trobar al seu pis un terro de melmelada de llimona que algú s'havia cruspit, no? I va ser la dada concreta, l'indicador que va fer que la Shakira sospités i va delatar a l'amant de la seva parella, no? El Piqué. Gràcies a les dades i indicadors com aquest podem fer un algoritme que podria calcular, per exemple, si el Piqué hauria mantingut molt de temps més en secret la seva amant, si no l'hagués descobert la Shakira, o fer la predicció de futur si haguessin durat molt més com a parella. No? I potser podríem haver invertit en el que sigui, no? Que fos interessant. Aquest és el meu monòleg. Gràcies, que vagi bé.